nosaltres, que sabem que amb els vots, si els agrupem, som una cosa més que papers, que es pot construir justícia, llibertat, igualtat amb les paperetes. Perquè el vot socialista en aquestes eleccions valdrà doble. Valdrà per canviar Europa, valdrà per derrotar a Rajoy, les seves polítiques, a Cañete. Valdrà per tot això aquest vot, el vot socialista.